Hola, estem aquí al matí, l'últim matí aquí a Sant Cristóbal. I bueno, aquí podeu veure el club que pugui. També ens portarem al mar, a veure si podeu veure les tortugues que es veuen des d'aquí. No sé si el mòbil podrà captar. Blue Food Goobies, saludar. Hola! Aquí hay una estructura de iguana, no sé si se ve. Y aquí, la estructura. ¡Uf! ¡Una tabla gigante! Yeah,